després d'una crisi immobiliària molt important, després de 10 anys o 12 anys de crisi molt dura dins del sector immobiliari que ha transformat les regles del joc dins del negoci immobiliari, SB Immobiliària torna a construir a la ciutat de Tortosa. Tot neix d'una aposta estratègica del nostre president, el senyor Joan Subirats, que avui ens acompanya, per dinamitzar i promoure i creure en la seva ciutat natal, en la ciutat de Tortosa. No és una feina a curt termini, és una feina a llarg termini. És un projecte que és un projecte de ciutat, és un projecte que jo he d'estar en primer lloc molt agraïda a l'empresa pel fet de tot el que ha suposat aquest projecte per a la ciutat, que ara diguem que emprèn l'última fase, la fase més pròpia de l'empresa, però que fins ara ha estat un projecte de servei públic. Portem més de 20 anys treballant en el desenvolupament de l'entrada de Tortosa. Serà el primer edifici a la província de Tarragona en qualificació energètica A. Marca i defineix una clara aposta per la qualitat que volem, com des de SB Immobiliària, fer en tots els projectes immobiliaris que desenvolupem. Amb l'impacte de l'aerotèrmia suposa un estalvi energètic de l'edifici i suposa que, per exemple, climatitzar una vivenda en aerotèrmia és un 25%, representa un 25% d'estalvi respecte a climatitzar-la en gas natural. La façana que dona la Generalitat s'ha previst implantar 4 edificis en alçada que seran la veritable porta de Tortosa. Unes zones comuns diferents, diferencials, dins dels projectes immobiliaris. Gimnàs, se cedeixen uns metres quadrats del projecte que no es venen a disposició dels clients per millorar l'experiència de viure dins d'un projecte immobiliari diferent. Pista de pàdel, ens adaptem a les noves tendències, al que demanda el client actual. I el que és un jardí i una piscina en unes zones comunitàries treballades en detall, treballades en carinyo per a poder maximitzar l'experiència dels nostres futurs compradors. Cal dir que avui en dia els habitatges, la part de les famílies han canviat. Avui en dia tenim famílies monoparentals, les famílies són més reduïdes, per lo que s'han d'adaptar les exigències dels habitatges a les noves necessitats de les famílies. Construïm tipologies de 4 i 3 dormitoris, però en possibilitat de personalització, en possibilitat d'adaptació dels espais. Hem treballat molt la part exterior, tant a nivell visual des de fora com a nivell útil des de dins. Entenem que des de SB Immobiliària que un habitatge s'ha de viure i s'ha de gaudir. I aquí sí que hi ha una aposta estratègica per part de l'empresa de mirar tota la part del client dins de l'habitatge. Els habitatges vindran acabats en 3 ambients. Tres ambients a nivell d'interiorisme. Un ambient minimal, que és un ambient molt més que va a una línia d'interiorisme moderna. Un ambient casual, que seria un ambient molt més neutre, que podria pivotar sobre un interiorisme no minimalista i no clàssic. I un ambient clàssic, que és la línia més formal d'un habitatge. Hem fet un treball molt important en què l'experiència digital hi hagi tota la informació necessària per a prendre la decisió de compra, ja que és una decisió molt reflexiva. Ha sigut un producte que molt pensat i molt treballat, i em dono fe perquè l'hem estat treballant, pensant i construint també de la mà junts, i per tant jo crec que això és el que també tocava, i al final el resultat és molt bo. Avui s'inicia la comercialització del projecte, tenim previst iniciar l'obra abans de l'estiu, ja tindrem l'obra en marxa, i la finalització de la primera torre la tenim prevista per a desembre de l'any vinent. Una aposta per la qualitat, una aposta per la ciutat de Tortosa que fa SB Immobiliària, i la veritat és que estem convençuts que la nostra proposta de valor s'adapta a les necessitats actuals del que vol el comprador d'habitatge.